Un dels problemes que s'està plantejant a l'ensenyament secundari, a batxillerat i fins i tot també a la universitat és que detectem nois i noies amb una gran habilitat tecnològica, en diem que són alfabets tecnològics perquè saben dominar els estris, saben orientar-se molt bé en l'ús i la utilització dels artefactes tecnològics, iPad, mòbil, xarxes, però en canvi observem un dèficit en la seva expressió oral immens. En part perquè ja des de primària, però especialment a secundària i batxillerat, quan han d'exposar públicament, ja ho fan sempre equipats de llenguatge audiovisual, essencialment del PowerPoint. Jo crec que això és un tipus d'estratègia mal feta. Hem d'aconseguir que la persona, a part de dominar tecnològicament i de dominar l'escrit, l'escriptura, sigui també capaç d'expressar-se oralment, de persuadir amb els seus arguments, de poder desenvolupar correctament una argumentació via oral. I aquí ens hi juguem molt, perquè en societats de la imatge no podem oblidar de cap manera el poder persuasiu immens que té la paraula, que l'ha tinguda històricament i que encara la segueix tenint per entusiasmar col·lectius, per enganxar persones, per tirar endavant projectes. Per tant, més paraula, més retòrica, més oratòria a l'ensenyament secundari i a batxillerat, sense negar el valor de la tecnologia que